Pues no treballar tant, mira, deixar-ho, si la cosa tampoc no va bé, pues no fer tant. No treballem. No, treballar sempre s'ha de treballar, home. Sense treballar no pot. El cap, les feines s'han de fer com s'han de fer. Ja, però si les coses veus com us van també, pues no, tampoc no... Ai, jo vaig així. No, deixa, deixa així, truca. Deixa't de romansos, que ell... Tot el que tu vulguis. Les feines del camp s'han de fer, cada cosa al seu moment. Mira, aquest any, si ara no es fa anar a la platja, doncs no. Ja, no tot, però ja veus, els estius, quins estius fa el teu fill? Mira, vindrà l'hivern. Quan es van malament, perquè es van malament, i quan es van una mica bé que teniu molta feina, tampoc. Sempre estàs igual, Raül.